El bruxisme pot originar una sèrie de problemes que van des de la tensió mandibular fins a mal de cap recurrents. Molts pacients acudeixen a consulta pensant que tenen problemes auditius, quan, en realitat, descobreixen que la causa real és el bruxisme. Quan identifiquem que el bruxisme té un origen muscular, la toxina botulínica es converteix en una eina molt potent per reduir la tensió muscular i alleujar aquests símptomes associats. Tot i que el seu efecte és reversible i la durada dels resultats és entre 4 i 6 mesos, els pacients experimenten una millora i una reducció del dolor mandibular, una millora en el descans nocturn i una millora en la disminució de la sensació de les orelles tapades o fins i tot un vertigen lleu. La toxina actua inhibint el senyal nerviós que provoca la contracció excessiva dels músculs. Aquest tractament no només alleuja els símptomes de forma temporal, sinó que també actua sobre la causa de la tensió muscular, permetent que els músculs es relaxin i, a més, recuperin. El tractament es realitza mitjançant una infiltració directament al múscul en una sessió en la qual no es necessita l'ús d'anestèsia, tot i que sí que es pot aplicar fred local o una crema anestèsica per minimitzar qualsevol molèstia i reduir la possible aparició d'hematomes posteriors. Els pacients poden reprendre la seva activitat habitualment immediatament després del tractament.